Avui anem amb un plat molt típic de Veneçuela i Colòmbia. Són les arepes. Per als que les coneixeu, sabeu que es fan amb farina de blat de moro i es poden farcir de moltes coses. Però avui anem amb un farcit molt diferent. Mireu quina meravella tinc aquí. Un llom de bonito, fresc, que l'únic que he fet ha sigut treure-li la part de les espines i he deixat la pell. Ja el tinc tot netet, no tinc espines. I el que faré serà posar-ho en un paper de forn. Li posarem sal. Una mica d'oli d'oliva. I amb això farem un papillot. Per què faig servir bonítol? Perquè és un peix que té bastant de greix, llavors lo puc coure a la papillot i després quan lo desfai em quedarà molt melós i m'anirà molt bé per al farcit. Les arepes normalment se farcixen de pollastre, li podem posar formatge, li podem posar fesols o mongetes, li podem posar moltes coses, verdures, li podem posar el que vulguéssim. Però normalment trobar-les de bonítol no és la més habitual. Llavors avui me la juguem una mica. Fem un papillot, simplement tanquem el paper. I ho portarem al forn. Per què no ho faig directament al forn? Perquè si no se m'aixugaria. Llavors el papillot aconsegueixo que es creï una mena d'atmosfera de vapor que el que farà és que em quedi el peix més tendre. Llavors anem al forn 20 minuts a 160 graus. Aquesta recepta té diferents passos, perquè és l'arepa, al final, és com si fossin uns tacos mexicans o un entrepà nostre. És una manera de menjar el típic pa d'aquella zona farcit del que vulguéssim, no? Llavors, porta diferents salses. Una d'elles, que farem avui, és una maionesa de fumet reduït. Per tant, vaig a començar reduint este fumet. Aquí tinc un fumet vermell, tinc 400 mil·lilitres, que els posaré en un pot al foc, i l'escalfaré perquè es redueixi i em quedin només 100 mil·lilitres. Anem a fer un concentrat de fumet. I ara, el moment més divertit de la recepta. Fer la massa de les arepes. M'encanta perquè és superfàcil. Les arepes, com s'explicava una mica, serien el pa que utilitzarien els veneçolans, els colombians i molta gent també a Llatinoamèrica, no? És una manera d'acompanyar les proteïnes o les verdures, no? Que és el mateix que fem nosaltres, hi ha gent que ho fa amb l'arròs, els mexicans ho fan amb les tortilles, a Índia ho podem fer amb el pa nan, per exemple. Llavors, el que es fa servir és una farina de blat de moro precuita, que ja es compra així. És una farina especial per a fer arepes que la venen avui en dia a tot arreu. I el que farem serà assaonar-la una mica. Li posarem una mica de comí, una culleradeta. Aquí també podeu anar una mica al gust, eh? Si no s'agrada el comí, doncs li poseu una altra espècie o no li poseu res, no passa res. El que sí que li haurem de posar és una mica de sal, perquè si no queden una mica insípides. Una culleradeta és suficient. I aigua. I no porta cap ingredient més. En este cas, anem posant aigua fins que tinguéssim una textura que es pugui treballar. És a dir, una textura que en puguem fer boletes, que no quedi molt seca, però que tampoc se mos enganxi a les mans. Mireu, quan la massa ja se'm desenganxa de les parets del bol, veieu que ja està net, el bol? I veig que puc agafar un tros de massa, fer una bola que no s'enganxa i que tampoc se trenca, que és maleable, és que la massa ja està llesta. El que sí que necessitarà són uns 5 minutets de repòs a temperatura ambient perquè la farina s'acabi d'hidratar. Llavors jo deixo això 5 minutets i m'espero el bonítol. Quan el bonítol estigui fet, l'esmicolaré i el reservaré. I han passat aquests 5 minuts. La massa ja s'ha hidratat, no canvia molt, eh? Passats aquests 5 minuts, però sí que és veritat que la textura es nota que s'ha hidratat una mica la farina.
Ara el que farem seran boletes d'uns 25 grams. I és molt fàcil, perquè simplement és fer una bola com si treballéssim amb plastilina. I una vegada tenim la bola feta, l'aixafarem. Agafem dos papers sulfurats perquè no se mos enganxi. I ara, amb la mà aixafem una mica. I després podem acabar amb un corró o, si no, amb un plat, fent pressió. I fixeu-se, ja tenim el nostre disc, que estaria preparat per a fregir. Les vaig fent totes i després ja les fregirem. Ja heu vist que en un moment tenim les arepes formades. Jo és superràpid, per això m'agrada tant aquesta recepta. Reservo un momentet i s'explico. Aquí tinc la carn del bonito. Fixeu-se que l'he esmicolat. Tampoc cal esmicolar-la molt, molt, molt. Podem fer llesques així, que el propi peix ja mos ho indica. El propi peix ja es va desfent. O sigui que perfecte. I també tinc el fumet reduït. Se'n recordeu que s'ha dit que faria una maionesa? Doncs anem a fer-la. Agafem un gotal, posem el fumet. Això és una passada, eh? Una concentració de sabor impressionant. Posem també un ou. Una mica de sal. Una mica de comí. També li posem una mica d'orenga, orenga sec. Suc de mitja llima. Agafem braç elèctric, turbinem. I anem afegint a poc oli de girassol fins que es quedi ben emulsionat. Ja tenim la maionesa llesta. La reservo. He preparat una mica d'oli d'oliva per a fregir. Ara, quan estigui ben calent, fregirem les arepes. Mentrestant, farem servir un alvocat i el tallarem a daus. I ara ja ho tenim tot per a fer el farciment de les arepes. Tenim el bonítol, posarem l'alvocat, la maionesa, una mica de pebre negre, li posem també una mica de ceba caramel·litzada, que ja la tenim aquí. I un puntet de sal.
Segur que si heu menjat arepes reconeixereu aquesta recepta. Sembla una reina pepiada, que seria el mateix que estem fent, però en lloc de posar-hi bonítol, li posaríem pollastre. Això seria la clàssica arepa de reina pepiada. Però nosaltres hem canviat el pollastre pel bonítol. I ara ja ho podem remenar, integrar-ho tot. I reservem. Anem a l'oli. I això és molt senzill. Posem les arepes i quan ja agafin color, les traiem. Les dues últimes. I ara, per últim, anem a fer una guarnició, que seria un pico de gallo, molt senzilla. Aquí tinc tomaca pelada i tallada a dauets. La posem en un bol. Una ceba de figueres a brunesa, una brunesa molt petiteta. Picarem una mica de coriandre, també. El tinc aquí fresc. Dintre. El suc d'una llima. Sal. Oli d'oliva. I pebre. I ara sí, ho tenim tot preparat per a muntar les nostres arepes. Agafem 4 arepes. Posem una mica del farcit de reina pepiada de bonito. Una mica de la guarnició del pico de gallo que hem fet. I acabem amb unes fulletes de coriandre. I aquí tenim les nostres arepes. Vaig a tastar-les, a veure com estan. Això és meleta de romer.